A final d'aquest mes es celebra el Dia Mundial del Teatre. Per aquesta raó, totes les companyies santcugatenques s'uneixen per fer algun tipus de projecte. L'any passat ja va ser La vida en un tren, que com saben es va representar al Teatre Auditori amb un centenar d'actors de diferents companyies. I aquest any es tracta de Antaviana. Basat en contes de Pere Calders i amb una escenografia creada per Dagoi Dagom, trobarem la nostra representació a Sant Cugat, una manera de celebrar doncs, aquest Dia Mundial del Teatre, que ens recorda la importància de l'escena i sobretot la importància de cuidar el teatre. Per tant, avui, a Sant Cugat, Paradell Fonda, el Dia Mundial del Teatre. Parlar d'aquest Dia Internacional del Teatre de 2019, ens acompanyen a la meva esquerra el Pep, que hi ve de Xoc Teatre, benvingut. Gràcies, bona tarda. El Llorenç, que hi ve de... Aire Teatre. Aire Teatre, exacte. I el Ferran, que hi ve de Fila Zero, i la Olga, que ve de l'Alexandrines. Sí, senyor. Benvinguts. Hola, gràcies. La primera pregunta, lògicament obligada, és com sorgeix la idea de que aquest any muntem doncs, aquest muntatge d'Antaviana, Llorenç. A veure, com cada any la taula d'arts escèniques es planteja com celebrem el Dia Mundial del Teatre i aquest any es planteja aquesta obra d'Antaviana per diversos motius. Una, perquè és un clàssic català, segona, perquè realment és divertit, tercera, perquè és una obra que ens permet dividir-la en diferents escenes i repartir-la entre les diferents companyies amateurs de Sant Cugat, i bé, perquè alguna cosa hem de fer i aquesta és molt divertida de fer. Val, molt bé. I això es llença cap a totes les companyies de Sant Cugat. Exacte. Quina resposta hi ha hagut? La resposta ha estat fantàstica. Això es va fer, el Ferran, com a coordinador de la taula, va convocar la típica taula on tots vam anar i vam dir, a veure, presentem el projecte. Va ser ben acollit per part de tothom i llavors vam dir, molt bé, a veure, qui vol participar? I totes aquelles companyies que estan representades a la taula dels escèniques van tenir l'oportunitat de dir, doncs, jo vull participar i m'agradaria fer aquesta escena o una altra. Lògicament, hi ha companyies que per el seu calendari aquests dies no podien participar, llavors no han participat perquè tenen altres coses, però totes les que hem pogut sí que hi hem estat. I bé, i aquí estem, 9 companyies representant el conjunt de les companyies de teatre amateur de Sant Cugat. Molt bé. I quan ho podrem veure, això? El 30 i el 31 de març. Això es fa el 30 i el 31 de març al Teatre de Mirassol, al Teatre del Casal de Mirassol. El 30 de març és dissabte i serà a les 9 del vespre, i el 31 de març, diumenge, a les 7 de la tarda. I per què Antaviana? Bueno, Antaviana, com em diu el Llorenç, a la taula teníem unes premisses, no?, pel Dia Mundial del Teatre. Una primera era poder fer una mica repetir el que es va fer l'any passat, o sigui, una cosa conjunta entre totes les companyies. Recordem, és el tema de La vida en un tren. De La vida en un tren. Trencar una mica el que s'estava fent en tots els dies mundials del teatre, que cada companyia presentava un tros de l'obra que estava en aquell moment. I això vam veure que no era una cosa que no ens unia com ja va ser l'any passat. No? Llavors, la premissa primera era buscar una obra que es pogués fer entre totes les companyies. Com diu el Llorenç, Antaviana ens permet, que són moltes escenes, que cada companyia pot anar assajant una escena i després, a través d'ell, coordinar tot i presentar Antaviana. No? El lloc, com ha dit ell, era el Teatre de Mirassol, també teníem molt clar que aquest any no podíem repetir dintre de l'auditori com es va fer l'any passat. Llavors era qüestió de buscar un lloc que fos idoni i bueno, se'ns va presentar la possibilitat de fer-ho dintre del Teatre de Mirassol i també ho vam acceptar. És un teatre bastant gran també. És gran i bueno, vam entendre que també és bo pues, descentralitzar una mica, no de dir pues, tot ho fem al centre de Sant Cugat. No? Vull dir que també, jo crec que també és positiu el poder fer-ho allà a Mirassol. No? Després ens faltava per fer tot això un coordinador, vull dir, la taula també es va posar de seguida d'acord, es va presentar el Llorenç i no va haver ningú impediment, vull dir que tothom encantat. Vull dir que per sort la taula, i això ho repeteixo sempre, tenim la gran sort de que la taula d'arts escèniques
ens portem molt bé tots, vull dir, estem d'acord amb quasi tot i hi ha molt bona entesa entre totes les companyies de teatre. Això ja és molt una taula. Això dintre d'una taula és molt important. Mira, perquè et facis una idea, la reunió en la qual vam decidir qui faria cada escena, hi ha 17 escenes diferents, totes i cadascuna d'elles es van assignar per consens. És a dir, entre tots vam dir, a veure, a mi m'agrada aquesta, a mi aquella, quan hi havia dues companyies que volien fer la mateixa escena, què et sembla, si no, tal, val, doncs bé, ho fas tu, doncs ho faig jo. És a dir, jo vaig anar a aquella reunió, perquè en aquells moments a mi em tocava ja coordinar aquesta obra en concret, jo vaig anar dient, a veure, si no ens posem d'acord, jo portaré un dau i ho farem a sorts. El dau no va sortir. És a dir, ens vam posar tots d'acord amb totes i cadascuna de les escenes, sense que s'aixequés el to de veu en cap moment. La qual a mi em va sorprendre molt gratament, però reflexa el bon rotllo que hi ha entre les diferents companyies de la taula d'arts escèniques. Una cosa que encara no hem dit, de la taula d'arts escèniques també forma part l'Ajuntament i l'Ajuntament està col·laborant molt bé perquè això tiri endavant. Val la pena dir-ho perquè ja que ens recolzen, que ho sàpiguen, que els hi reconeixem i els hi agraïm. Molt bé. I en aquest cas, clar, a La vida en un tren es repartien els personatges pels actors independentment de les companyies. S'ha de reforçar el fet que cada companyia porti una escena en concret, no? No diluir la companyia, potser en aquest cas. És simplement un concepte diferent de fer teatres junts. La vida en un tren va ser un projecte molt interessant. Ara la idea és dir, a veure, som capaços de, com a companyies, jugar junts al mateix partit? I això és el que hem aconseguit. És a dir, com a diferents companyies, acabarem fent una sola obra de teatre, però, ja et dic, cada companyia estarà representada allà. La vida en un tren va ser una obra escrita en la qual van anar molts actors aficionats de Sant Cugat. Aquesta és una obra que està feta per les companyies de teatre amateur de Sant Cugat. Quantes companyies de teatre hi ha a Sant Cugat? En total, dintre de la taula, que s'hagin quedat fora, em sembla que són 3, però seran unes 12-13 en aquest moment. Comptant també Vall d'Oreig, que aquesta vegada per un problema d'ells operatiu no han pogut participar, però som doncs, de 13 a 14 companyies de teatre amateur. Entra també l'Aula de So. Però són moltes companyies. Moltes companyies. Una població de 95.000 habitants, no? Moltes companyies. Tanta afició al teatre ja a Sant Cugat? Oh, i tant. O tant actor amateur o actriu amateur que vols fer teatre? Tenim el rècord d'actors i d'actrius per metre quadrat del que territori. Que bo. Estic convençut. Sí. Pins i actors sí, i sí. Actrius. Clar. Hi ha molt caliu de teatre amateur a Sant Cugat. Realment som molts i a més parles amb cada un d'aquests sonats del teatre perquè és bàsicament el que som i parles amb un diu, tu on estàs? I cadascú de nosaltres estem a dos o tres companyies, jo aquí estic fent una cosa, jo allà estic fent una altra, aquí ajudo no sé què, allà dono un cop de mà per no sé què. Sí, en aquests moments, a veure, jo en aquests moments estic simultàniament amb 4 projectes teatrals diferents, tu, Olga, estàs amb 2. Jo estic a 2. Nosaltres estem en un, però bé, vull dir, els 70 companyies també m'agrada dir que per això també reivindiquem espais. Vull dir, una població com Sant Cugat amb 13 companyies de teatre amateur no pot ser que no tingui una sala bé, per necessita més espais perquè si no ens trobem problemes d'assajos, de dies de representació. Llavors, jo suposo que això, quan un projecte impressionant estigui en marxa com és la Unió, ens ajudarà una mica, però falta doncs, la sala C o la sala D o la sala que vulguis. Clar, perquè no és només una sala o un lloc per presentar, sinó també un lloc per assajar. Per assajar, per assajos. Per no estar donant voltes a cases de cultura i dependre dels horaris. És complicat. Però bueno. I pensa que, a més, un dels luxes que tenim aquí a Sant Cugat, tenim diverses associacions o entitats que fan escola de teatre. I sense anar més lluny, bueno, la més històrica potser són els tallers de teatre de la Sílvia Cervant, del qual jo en sóc un alumne,
però són persones que en aquests moments estan ensenyant teatre, estan creant afició de teatre i estan creant actors i actrius, potser amateurs, i potser algun acabarà potser en professional, però estan creant afició de petits. Els mateixos de l'aula de so, que tenen un taller de teatre musical. Per tant, són gent que estan creant altres actors i altres actrius. Vol dir que no solament ara som molts, i molts ja tenim una edat. I dues. I dues. Però és que, a més, hi ha gent jove al darrere que vindrà. Sí. Per tant, aquest caliu del Teatre de Sant Cugat existeix i es mantindrà. Clar, és important remarcar que són actors amateurs, per tant, tots tenen la seva vida. Sí, clar, és difícil compaginar, assajar moltes hores, tenir una vida doncs, laboral, professional, privada, el que sigui, que t'impedeix doncs, aquest manteniment. Per tant, encara el mèrit és més gran, encara. Sí, això sí. És una de les causes de que sempre dic que dintre del teatre, que té un futur, com diu ell, molt bo, falten homes. O hi ha més dones que no pensen. Clar, hi ha més dones. Sí. Per què? Pues perquè l'home, entre cometes, encara està amb la seva activitat professional i li costa més agafar i fer teatre, no? Però bueno. No sé, potser és perquè les dones són més comediantes, no? Jo no crec que sigui per això. Els homes també surten abans de treballar, no? Perquè estan viatjant. Jo crec que el fenomen tampoc va per aquí. Sí que pot ser un factor, però jo crec que és l'actitud que tenen les dones és diferent a la dels homes, i amb el teatre es veu moltíssim. A més, l'esperit de sacrifici que tenen en quant a ser complidores amb els horaris, amb aprendre's el text, amb seguir les directrius que marca la direcció, tot això, hi ha una gran diferència, jo ho noto molt, entre el que són personatges masculins o femenins, la diferència és però bastant notable. Sí, són més disciplinades les dones? Molt més, almenys les meves. Passem al mateix, la resta? Sí, jo crec que sí. Jo diria les meves també, però quan dic les meves em refereixo a la companyia de teatre de la Llar d'Avis de la Parròquia. Uh-huh. Allà n'hi ha pocs, pobres. Homes n'hi ha pocs, ja. Allà, bueno, clar, només en tenim un. Es moren. Sí, sí, no, es moren. I queden les viudes. No, a veure, hi ha homes i dones socis sense cap problema. Però amb ganes de fer teatre són les senyores. Sí, sí. Llavors, jo crec que sí. La companyia de teatre de la Llar d'Avis de la Parròquia són 10 senyores i un senyor. Que a més m'encanta, perquè jo sóc el jove i em diuen noi. Això, mira, la meva edat sempre ve de gust. És un reconeixement, no? No, mira. Molt bé, molt bé. Però amb tot aquest tema respecte al fet de Fentaviana i de més, creieu que és una millora, no? Que dèiem, no? Que no es representa cadascú una miqueta a part de la seva obra, sinó directament fer un conjunt. Això en principi ho fareu la resta d'anys. La intenció és fer-ho així. Es va començar amb La vida en un tren, es continua amb Fentaviana... La fórmula funciona, per què no? Com a taula ens agradaria. Seria perquè això fantàstic. Saps que ens passa que ens uneix molt. Vull dir, abans... arribaves allà el Dia Mundial de Teatre, cadascú feia el seu trosset, marxava i ja està. L'experiència que vam agafar a través de La vida en un tren ens ha donat l'empenta aquesta de dir, home, sigui com aquest any, de escenes de que cada companyia, o sigui com el de l'any passat, però sí que tenim que fer coses conjuntes, perquè és absurd, sí. O era absurd, que no ens coneixíem. Vull dir, estem parlant de 13 companyies de teatre i no ens coneixíem. Vull dir, ens vam conèixer. Es van crear lligams, ens vam conèixer amb el tren perquè va ser una experiència molt bona, i això jo crec que com a taula és el que tenim que mantenir, sigui l'invent que sigui, agafant l'obra, que tampoc és fàcil trobar obres que es puguin compartir d'aquesta manera, no? Però tenim que fer l'impossible perquè com a mínim fem alguna cosa conjuntament les companyies de teatre un cop a l'any. Ara ja tenim ganes d'anar als assajos conjunts per trobar-nos, perquè clar, estem en petits grupets. Clar, cada companyia representa la seva part separat i després encara no ens hem trobat. De moment no ens hem vist. Bueno, en el meu cas... dir, tothom té ganes d'anar als assajos, em sembla que jo sóc l'únic que els veig amb una mica d'aprensió. Per què? Perquè jo coordino tothom, és dir, jo sóc la cara que cal posar quan una cosa vagi malament. Saps allò de dir, això no funciona, la culpa és d'aquell, jo. I això... Home, la dificultat d'aquesta obra serà la coordinació final. Sí. Vull dir, ara cada companyia està fent la seva escena i tots diem, doncs ens queda molt bé, i el complicat de l'obra serà posar totes les escenes i coordinar-les de que l'espectador vegi
una continuïtat amb l'obra. Això és el que s'ha volgut mantenir, de dir, pues el vestuari, tothom dels anys 60, home, cadascú potser s'ha apartat una mica de l'original de l'obra, no? Però sí que l'espectador té que veure una continuïtat d'Antaviana. Clar. Llavors, això és la feina. El repte d'aquesta obra antaviana, que és el primer any que es fa així, i això és el que hem de veure si som capaços de resoldre, el repte és omplir els forats. És a dir, les diferents companyies amateurs de Sant Cugat, totes elles tenen capacitat més que de sobres per representar molt bé cadascú la seva escena. Això no hi ha dubte. És a dir, cadascú està fent cadascú per la seva banda i segur que està ben fet i funcionarà bé. Però el pas d'una escena amb una altra és el que hem d'aconseguir que funcioni d'una manera fluida. Aquí està la dificultat. I això, com que no ho podrem assajar fins pràcticament el dia abans, doncs és on necessitarem una gran dosi d'adaptació d'uns i altres i de paciència i d'intentar polir molt la comunicació, perquè a més cada companyia té la seva manera de ser. Tots som... A veure, no ens oblidem que els que fem teatre ho fem perquè ens agrada que ens vegin. Per tant, anem allà a lluir-nos. I llavors, en el moment en què t'has de coordinar amb molta gent i que cadascú s'hagi de lluir, ja és aquesta màgia del teatre, però també alhora és la gran amenaça, aconseguir coordinar que això funcioni i que funcioni bé. És un repte molt atractiu, però és un repte que te'l mires una mica així dient ai, no m'hi he ficat. Bueno, és el que passava una miqueta l'any passat amb La vida en un tren. Amb el tren, que el problema era... Però allà era diferent. La regidoria ha de fer una gran feina. Sí. Allà era diferent. Allà hi havia un director i tots anàvem a assajar el mateix dia. Aquí cada companyia està fent el seu. I llavors és el que diu ell. No ho sabràs fins al moment del... Tres dies. Vull dir, estem parlant de que començarem a fer els assajos el dia 27. 27. Sí, barrejat amb el muntatge de llum. Amb tota l'escenografia, que es té que dir que l'escenografia és una escenografia que agradarà moltíssim perquè s'està fent una escenografia molt bona, molt maca, molt maca. Guai. Aquest ja és un precedent bo en aquesta obra. L'escenografia l'estan fent persones de diferents companyies, o de dos o de tres companyies sou? Tres companyies. De tres sí, però sou quatre persones de tres companyies. Que us heu posat d'acord i que heu sigut capaços de treballar junts i esteu fent una escenografia preciosa. I esteu fent una gran feina. I això ja és un precedent, és a dir, venint de llocs diferents, són molt capaços de posar-se d'acord, de treballar junts i veureu quina escenografia més maca tenim. A mi això, la veritat és que em dona una certa tranquil·litat de pensar que el dia que muntem l'obra als assajos això funcionarà. Sí. Jo espero que sí, estic convençut que sí. Però vaja, no deixa que és el primer any que es fa amb aquest format, perquè és cert que La vida en un tren, que la va dirigir la Teresa va fer una grandíssima feina, però és el que diu el Ferran. D'alguna manera, ella era el cap visible, sabia el que volia, sabia com organitzar-ho, esclar, té moltíssima experiència de dirigir, per tant, podia agafar aquelles regnes i el resultat és evident que va ser molt bo. I aquí la diferència està en que ja cada director o directora de cada companyia fa anar la seva escena i a l'últim moment ens hem de coordinar perquè això funcioni. Clar, amb la dificultat que cadascú posarà la seva empremta diferent, que potser no té per què coordinar a la primera, i per això està la teva feina. Què us ha portat a fer teatre? Quan fa que es dediqueu al teatre? Pep, quan vas començar tu? Jo vaig començar... que estava a l'Emili. Sabeu què és l'Emili? Sí. Jo no. Estava a l'Emili. Jo sí. I des de llavors, doncs, sí, va, no a dalt de l'escenari com a actor, però sí ajudant, muntant llums, bueno, fent de tramoia, i va ser arribar aquí a Sant Cugat de nou, vaig estar 17 anys fora, i al tornar vaig tornar amb una sèrie de coneixements i d'experiències que havia tingut a fora, a Barcelona, i bé, em vaig enrolar al barco del teatre de Valldoreix, l'Espiral, que, home, què fas per aquí? Mira, he tornat. Ah, escolta, mira, precisament ens falta un personatge per aquella obra que de les 12 homes sin piedad que li van posar Tribunal Popular. I la Trini em va enredar i estic molt agraït que m'enredés per fer aquell personatge. I a partir d'aquí vam començar ja a rodar amb l'Espiral. I després, bueno, jo tenia un altre projecte que volia desenvolupar dintre del Cid de l'Espiral. No va ser acceptat, perquè, bueno, jo tenia una altra manera de veure les coses, i vaig muntar la meva pròpia companyia, i des de llavors, des del 2010, que vam començar,
el 2013 que es vam legalitzar, doncs no hem parat. Sí, és cert que tenim molt poca producció perquè el no conèixer el que seria l'element humà d'aquí de Sant Cugat, de totes les persones disposades a fer teatre, totes no tenien tota la disponibilitat que jo m'hagués agradat, i ha fet que s'endarrerís molt cada vegada que... També soc, a mi em diuen que soc molt punyetero i molt exigent. Ah, sí? I sí, això diuen, jo crec que no, però ells diuen que sí. I que apreto massa, bueno, però la veritat és que el fet de ser una companyia de teatre amateur, el ser amateur vol dir que no cobres, no vol dir que no paguis, perquè es paga, però vull dir que no cobris, però l'exigència a l'hora de representar, a l'hora d'assajar, pot ser igual o més superior a la d'un professional. I aquest compromís no tothom doncs, l'ha anat agafant d'una mateixa manera, i això ha fet que es desendarrerin una mica les segons quines peces. Però vaja, mica en mica ja anem muntant obres en les que tothom, més o menys, ja, jo ja sé qui dona més i no dona menys, i ja saps ja més o menys a qui has d'apretar més i a qui has d'apretar menys. És una qüestió de càsting. Si el càsting el fas bé, tens molt de guanyat. I a mi m'ha costat molt a l'inici fer un càsting, diria, perfecte per poder exigir a tots i a totes les... totes les necessitats que hi havia per cada peça. Ara estic molt content, la veritat. I tu, Llorenç, quina és la història? Jo vaig començar a fer teatre fa aproximadament 20 anys, perquè jo visc a prop del Teatre de la Unió, i un dia vaig veure que hi havia tallers de teatre, els feia la Sílvia Cervant, vaig entrar, em va agradar, vaig pensar, mira, passaràs l'estona, i fa 20 anys que passo l'estona. Gràcies a la Sílvia. La Sílvia era una professora meravellosa, era una persona que, a part de ser bona actriu, era molt bona ensenyant, i a mi em va fer estimar el teatre de debò. També és veritat que una vegada també em va enredar. La Sílvia una vegada em va enredar en una cosa molt divertida. Fa anys, com el 2003 o així, va dir, escolta, aquest any volem reanimar el ball de Gitanes. Diu, i al davant del ball de Gitanes ha d'anar-hi una parella, esclar, gran, no? O algú que vagi de vell i de vella. Tu vindràs? Dic, sí, dona, va, ja em vestiré, ja vindré, i saps? Això mateix que em deien a mi, li deien al Joan Alòs. Per tant, el vell i la vella vam ser el Joan Alòs i jo. Ostres! I a mi em va tocar fer de vella. No, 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 ja fa de vella. Perquè jo li havia dit a la Sílvia que sí. La veritat és que em vaig divertir molt, i evidentment no li tinc mania, al contrari, li agraeixo, perquè va ser una oportunitat de riure molt. I des de llavors ja no m'ha costat gens fer teatre, i he participat en moltes coses. He tingut la gran sort de que aquí a Sant Cugat m'ha dirigit gent molt diferent, per tant he pogut aprendre molt. I jo recordo un dels millors papers que jo he disfrutat més, me'l va dirigir la Teresa Canes, que va ser l'Arnalot en l'obra del fiscal Requesens. També he tingut la sort de formar part un parell de vegades de Pedra i Sang, i m'ha dirigit la Dolors Vilarassau. Per tant, he après molt de les persones que fan teatre aquí a Sant Cugat, i encara em queda molt per aprendre. Molt bé. Ferran? Jo teatre així a sobre d'un escenari farà 6 anys. Vaig entrar amb una substitució que em va demanar el Guillermo Ayesa, que tenia que fer... Havia un personatge d'un secretari d'una obra que va escriure ell i no podia fer-ho, i llavors vaig entrar jo a fila zero, doncs ara això, 6 anys ara. Com a teatre a sobre de l'escenari. Teatre, jo porto 25 anys en banca, feia molts anys que ho feia, però d'una manera, diferent. Ara sobre l'escenari, 6 anys. Molt bé. I tu, Olga, a tu casa, Xandrines, a més, és tot dones, no? Som tot dones. Som tot pares de l'escola del Pi d'en Xandri. Molt bé. Que està allà fa... La persona de Xandrines al Pi d'en Xandri, molt bé. Exacte. Fa uns 15 anys o així estàvem allà al parc, els nens allà jugant, i vam dir, ja està, eso es todo, en aquesta vida. Llavors va saltar una, oi, a mi sempre m'hagués agradat fer teatre. Ai, a mi també, a mi també. I el dilluns una va dir, noies, ja tenim un director. Que un amic seu que es va comprar un llibre d'exercicis, l'escola ens va deixar una sala la nit quan els nens ja no hi eren, i llavors allà vam començar. I aquell mateix any ja vam fer una obra de teatre pels nens, i vam fer una prèvia pels pares, que els hi van cantar i van flipar, i nosaltres vam flipar de que flipessin ells, i bueno, vam continuar fent teatre així. Llavors és veritat, hem tingut sempre directors diferents per aprendre també.
El primer any va ser el Domènec Romera, que és un noi que viu aquí a Sant Cugat, que volia fer doblatge, però al final ara fa una altra cosa molt divertida. I bueno, vam continuar així, vam fer, al principi de tot, vam fer aquesta obra d'aquest valencià, després vam fer algunes de teatre, que són les nostres referents, sempre hem volgut ser també així gracioses com elles, no sé si ens en sortim, però bueno, intentem. Llavors vam aconseguir que el Jordi Portí ens fes de director. Bueno, abans va ser la Dolors Vilarassau, amb les cunyades, que va ser quan ens van dir Xandrines. I bueno, hem anat passant així i ja fa 15 anys que fem. També hem participat moltes a Pedra i Sang, diverses vegades, a lo del tren. També vaig fer uns tallers amb la Sílvia Cervant, algunes. I això ens ha donat l'oportunitat doncs, de conèixer molta gent del món de la faràndula d'aquí de Sant Cugat. I amb lo del tren ja va ser bueno, conèixer molt més a tothom i va ser espectacular. Que poca faràndula, fem? Ja, bueno. Es parla molt de la faràndula no, del teatre fem. I aquí poca faràndula. Fem. Home, no, també vam fer... També vam fer amb la Teresa Canes, que ens va dirigir lo de l'11-9-14, no sé si ho... Sí, que va ser brutal, va ser brutal també allò. I allà vam conèixer el Roger Cònsul, que era el que ajudava el Pere Planella, sí, del TNC. Sí. Que aquest ens ha fet, el Roger ens ha fet de director dues vegades a dos projectes. Per què hi ha tanta afició, no a veure teatre, sinó a fer teatre? Perquè clar, el mèrit és fer teatre. Pot agradar el teatre amateur perquè vas espectador, però aquí fas teatre. A nivell socioeconòmic de la gent que viu aquí, l'edat, no sé, no? És, per mi el teatre cultural... és una cosa que em diverteix molt, però em diverteix molt anar a crear un món de fantasia amb gent al voltant que està tenint la mateixa fantasia que jo. És a dir, és molt important no solament fer teatre, sinó l'equip i la gent amb qui fas teatre. La màgia. És la màgia de somiar amb un conte diferent al costat d'algú que està somiant amb el mateix conte que tu. Sí. Que et permet qualsevol cosa, qualsevol llibertat, qualsevol fantasia, qualsevol barbaritat, si vols, i tens molt clar que tot això dura mentre dura la fantasia, però després cadascú és la persona que és i ja està. No? Però aquest alliberament de dir, jo ara em permeto ser, mira, jo ara mateix estic preparant el malalt imaginari, tota la broma del Molière és divertidíssima. Doncs clar, jo no puc anar pel carrer vestit amb una camisa de dormir, unes sabatilles i un gorro d'anar a dormir, perquè em tancarien. En canvi, el teatre sí que m'ho permet fer, i no solament m'ho permet fer, sinó que altres persones estan al meu voltant jugant al mateix joc, i ens ho passem molt bé tots junts. Per mi aquesta és la màgia del teatre. Sí, és tenir un grup de gent que s'avenen un projecte en comú engrescador, i això lliga molt. En el nostre cas, a més som amigues, ens veiem en els assajos, ens veiem fora, quedem, sortim, no, la veritat. I els assajos són un atac de risa cada vegada. És una bona teràpia, no? Sí, per vèncer la timidesa, per vèncer relacions amb la gent, jo crec per autoconèixer... Com a caràcter, si tens una mica el caràcter obert, o sigui, el teatre agrada a tothom. Jo, gent que anem a veure teatre i veus que a la gent li encanta veure teatre. Si a sobre tens tu el caràcter ja una mica més obert i pots participar, ja no en plan professional, no? Perquè si no ja t'haguessis dedicat, però en plan amateur jo trobo que és la gràcia, no? A sobre de que t'agrada el teatre, poder participar. I com diu ell, vull dir, és la màgia de trobar-te amb gent que estan compartint el mateix que t'agrada a tu, no? I no sempre estem parlant de riure i de passar-ho bé i meravellós, eh? Nosaltres, abans de Nadal, vam fer una obra que era Situació Vis, que és una autèntica tragèdia escrita per en Manuel de Pedrolo, perquè l'any passat era l'any de Pedrolo. Situació Vis és dura, és fosca, hi ha violència, bastants personatges es moren al llarg de l'obra. A més, vam voler homenatjar Pedrolo i vam dir, agafem el text exactament com l'havia escrit ell. Els maten. Els maten. Bueno, els maten, però a més, l'obra tenia la dificultat d'utilitzar aquell llenguatge exactament com l'havia escrit en Pedrolo fa 60 anys, per tenir un català fa 60 anys. Va ser molt difícil, vam fer moltíssima feina, acabàvem tensos i cansats, però així i tot vam gaudir molt del projecte i quan al final l'hem pujat dalt de l'escenari i va funcionar vam dir tots,
uah, que bé. No? Però va ser molt esforç. En aquesta obra, durant els assajos, et diré que vam riure molt poc. Però vam disfrutar molt. El teatre és tot, ja no és no només sortir a l'escenari. Jo ara que estic fent una escenografia, és que la gràcia del teatre amateur és que et permet fer tot. Vull dir, inclús quan tens que organitzar l'utillatge que necessitaràs en una obra, doncs ja m'ho passo bé, pensant el que es necessitarà, si una ràdio, si una cafetera, o posar un clau per fer una finestra. Vull dir, jo trobo clar, perquè més enllà dels actors i actius que són importants, darrere hi ha el director, el realitzador, el viatge, sí, el vestuari, l'escenografia, tota una perruqueria, sèrie, maquillatge... El vull teatre dir... no és només sortir a fer teatre, és estar dins del teatre. Sí, la promoció, també. La promoció, totes aquestes històries... I nosaltres, la companyia, és una de les coses que tenim clares, que diem, el que entra a la companyia de Fila Zero no sempre estarà actuant. Clar. Perquè no sempre tens un paper o hi ha una obra que et vagi bé, però és que hi ha moltes coses per fer, perquè amb el teatre amateur tothom té que fer de tot. Llavors, si no actues, doncs potser, si tens gràcia a pentinar, doncs, escolta, et poses a perruqueria, i si no, ajudes a l'escenografia. I el que toca, toca. A veure, jo abans t'he dit que vaig fer el fiscal Requesens, que jo estava en aquell moment a Fila Zero, i el paper que jo tenia, el fiscal Requesens, era de coprotagonista, per tant, era un paper llarg, important. A l'obra següent, jo estava fent només Utilleria, que era una obra que va dirigir el Pere Royo, que es deia Totes volen ser Jackie, Totes volen ser Jackie, i bàsicament era una escola de senyoretes, i em vaig inflar a parar taula, a recollir taula, ara posar una cosa cap aquí, ara cap allà, llavors vaig haver de fer un seguit de pastissos que eren de cartró perquè semblessin que era l'escola de cuina, i aquella obra jo vaig treballar moltíssim. A darrere. Sense sortir. A darrere. Per això, perquè era el que tocava en aquell moment. I m'ho vaig passar molt bé. Que és la gràcia. La veritat és que m'ho vaig passar molt bé. Però vas tenir feina. Sí, no, feina, un cabàs de feina. Però això és el món de les companyies de teatre. Avui et toca fer una feina que es veu molt, i després te'n toca fer una altra que no es veu gens, però és igual. Però que sense aquesta feina que no es veu, la que es veu no es podria fer. Evidentment. I tant. Hi ha relleu generacional, no? Hi ha gent jove que està implicada en el teatre en aquest moment a Sant Cugat? Sí. Sí, Pep diu que més o menys... No tants com hi haurien d'haver, hi haurien d'haver-ne més. Són molt pocs, sobretot nois. Tant nois i joves. Sí que n'hi ha, sí, però ens trobem, per exemple, al taller de Sílvia Cervant, que hi ha gent jove, arriba una edat en castalla. Jo no sé si és perquè per als estudis, perquè... Clar, vull dir, jo trobo al teatre amateur, tu te'n vas ara al teatre professional i veig que gent jove n'hi ha. Jo aquí veig que falta gent del segment d'edat dels 18 als 30 anys, és complicat trobar gent aquí. Sí. I això, per exemple, és una cosa que sempre reclamo jo també. El teatre es tindria que ensenyar a les escoles. Cert, cert, una excel·lent teràpia. De la mateixa manera que els nens de les escoles acaben fent esport o música, tindria que ser assignatura al teatre. Ja n'hi ha, no? Com a assignatura, com a assignatura, però no, com a extraescolar, sí. I només, no en totes les escoles. No totes, és veritat. Però jo trobo que ens fa falta això, dels 18 als 30 anys, trobar obres, que surti gent jove, i tenir la gent jove, per almenys estic parlant ara com a Fila Zero, ens és complicat. Això limita el nombre d'obres que es poden fer? Clar. Perquè sí. Clar, la manca de personatges joves masculins ens limita moltes molt, obres. Molt, molt, molt. Sembla que hi ha de dones que tenim tots, tots haurien de fer cada any, tots, La casa de Bernard d'Alba, ho tindríem fantàstic. Sempre. Podríem. És el gran referent, quan tenen moltes dones. Sí. Però vaja, és... Bueno, a veure, broma a part, vull dir, realment hi ha un problema seriós. I possiblement nosaltres tampoc donem una resposta o a l'hora d'exposar els nostres treballs, potser no obrim prou la porta com perquè els joves... Perquè a més costa que vinguin a veure'ns també. Jo he fixat que la franja d'edat de l'espectador és bastant alteta, bastant alteta, o sigui que tampoc hi ha molt interès. Segurament falta educació, falta allò... Però clar, l'educació també la reben a casa, i a casa portar-los, anar-los fomentant i tal i qual. Si les peces que fem són peces que van dedicades a un públic adult, difícilment agafaran aquest hàbit. Hem de començar perquè vagin a veure teatre infantil i que participin
amb companyies que facin teatre infantil. Aquí a Sant Cugat hi ha de molt bones, però són professionals. Però molt bones, a mi m'agrada molt. Sí. Els vaig veient i dius, ostres, quin nivell, no? I fins i tot d'innovació. Però als nanos els hi costa perquè tampoc els portem nosaltres. Està clar, vull dir, ningú... I el que passa que després t'agafen amb un temps en el que tens una mica més llarg a l'oci, pel que sigui, i dius, bueno, doncs m'agradaria fer això, com aquell que diu, m'agradaria tocar la guitarra, m'agradaria aprendre anglès, i, vull dir, una sèrie de al·licients que et busques amb el temps, que és assignatures pendents, i t'hi poses. Però el jove ha d'experimentar-ho d'una manera des de baix de tot, si no, és difícil d'enganxar les noies. Per exemple, a l'Institut del Teatre, tots els que surten de l'Institut del Teatre, tots són bons, uns són molt bons, però els altres són bons, tenen tècnica, tenen actitud, s'hi han posat, han hagut de patir molt, i igual que l'Institut, el Col·legi del Teatre, són dues escoles a Barcelona que són brutals. Tota aquesta massa se'n va al teatre professional i no vol entrar en el teatre amateur, i crec que aquí també s'equivoquen, perquè en el teatre amateur farien una feina del seu propi coneixement que la transmetrien als demés i al mateix temps no perdrien el fil. Yeah. I és un aparador també per possibles fitxatges que pugui tenir les companyies professionals. És aquesta cosa, no?, que veig que se'n van de seguida, o vaig de professional o jo no surto. Sí. Quan molts dels que surten d'això del teatre no acaben dedicant-se a fer d'actors. No acaben dedicant-se, hi ha alguns que s'hi dediquen i la veritat, en tots els respectes del món, crec que els hi falta una mica, un anyet més. No, de rodatge, no? Sí. Home, que tampoc hi ha tanta feina per tots els que no estan... No hi ha tanta feina. Dir... Perquè a la societat actual l'oferta d'oci és molt més diversificada del que, no. que era fa 20 anys. Uh-huh. Clar, avui en dia tens accés a 35.000 canals d'internet de tots els... Uh-huh. sèries i televisions i pel·lícules que vulguis, tens jocs d'aquests de PlayStation que pots jugar via internet amb altra gent, per tant és un tipus d'activitat que és un espectacle que fins a fer cert punt tu també hi participes. Uh-huh. I després, a veure, no ens oblidem que hi ha una part sacrificada del teatre, que és agafar un paper i fer dues coses molt importants. Primera, aprendre-te'l de memòria, i un cop el tens, crear el personatge amb aquest paper. Ser creïble, clar. Clar, no pots només recitar un text. El teu cos ha de dir exactament el mateix que estàs recitant. I a més, quan estàs parlant, fent un personatge d'alguna manera, et trobes que de vegades el director o la directora et diu no, vull un to diferent. I allò que tu has començat a treballar ho has de refer. Però això tampoc no és un impediment per la gent que vol fer teatre. És un al·licient. Sí. Almenys per mi. A més, per una altra banda, també la gent s'ha espavilat. Ara ja fan teatres a cases particulars, ara s'ha creat allò de les micropíndoles, que està molt bé, allò sí. de les píndoles aquestes. Són microobres de teatre de 20 minutets, fan 3 i vas canviant. I està molt bé. O sigui, també s'està renovant. I és gent jove també que ho fa. Doncs mira, ja estic més tranquil. Hi ha una miqueta de tot. Sí. Bueno, a vegades cal trencar una miqueta els esquemes anteriors perquè la gent nova s'hi posi. Uh-huh. Vull dir, bueno, fer les xarxes socials està molt de moda, penjar vídeos ara. La gent jove ja penja la foto, penja el vídeo. Sí, per tant, intenta, sí. O sigui, ser una manera de fer teatre, encara que sigui d'aquesta manera audiovisual. El que passa és que fins a cert punt això ens fa la competència. Clar. Perquè fer una escena curta en un moment per a gravar-la, això està a l'abast de moltíssima gent. I en canvi el teatre en directe vol dir no una escena curta en un moment, vol dir posa't allà i durant una hora i mitja sigues aquell personatge, fes-lo creïble, segueix tot el fil, que els altres personatges també segueixin el fil, aquest personatge teu a més no pot ser pla, per tant, és a dir, hi ha tot un esforç que a mi és exactament el que m'atrau del teatre, ja, evidentment que sí, és el repte, és el teatre, és això és el que m'apassiona. Però has d'estar motivat perquè això és un esforç. Uh-huh. I la gent jove... Hi ha de tot. Amateur, hi ha de però... tot. Hi ha de tot, però sí. manca gent jove... Dedicada. Jo trobo que falta. Bueno, doncs escolteu-me, arribem al final del programa, que serveix això per fer una crida primer, perquè la gent jove, homes i dones, s'acostin al teatre. També és que no són joves i volen dedicar-se al teatre,
és una gran experiència, ho dic també per experiència, que poder fer aquest tipus de coses. Encoratjar-vos a que la taula continuï fent aquest tipus de projectes comuns, que va començar molt bé l'any passat amb La vida en un tren i continua molt bé amb Antaviana, i sobretot que els espectadors vagin a veure Antaviana, que recordem, aquest 30 de març i 31 de març es podrem veure en el casal de Mirassol. De Mirassol, per celebrar aquest Dia Internacional del Teatre. Doncs, Olga, Ferran, Llorenç, Pep, moltes gràcies. Gràcies per tenir el verí del teatre a dins i gràcies per portar-nos doncs, aquest tast tant d'Antaviana com del que representen totes les companyies de teatre a Sant Cugat i Valdoreix. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies. I a tots vostès, com veuen, primer a tots, lògicament, tornar-los a dir que el dia 30, 31 de març, podran veure Antaviana per celebrar aquest Dia Internacional del Teatre a Sant Cugat i on podran veure en acció les 15 companyies, la majoria de les 15 companyies de Sant Cugat. I per l'altra, animar-se a anar al teatre com a espectador i si els interessa també doncs, participar en aquest teatre amateur, que els hi puc dir per experiència pròpia, que és una magnífica experiència, que et fa obrir moltes coses i que, a més, t'ensenya que les relacions humanes també poden ser una obra de teatre. Moltes gràcies i els espero una propera edició de Sant Cugat per a Deixonda. Molt bé. Què tal? Molt bé. No hem callat gaire, eh? No, estàs molt bé. Jo anava a dir, escolti, deixo el micro i foteu d'allò. Jo t'he avisat. No, perfecte.